Som Societat Catalana de Pediatria, una societat científica que vetlla per el coneixement científic de tots els professionals que hi té inclosos, però que alhora vetlla també per la salut integral i social de tots els infants, en el nostre cas de Catalunya i en aquest cas concret de la ciutadania de Barcelona. El que esperem és que la gent segueixi implicada com hem vist que n'estava fins ara, que l'acord segueixi tirant endavant i que cada cop ens impliquem més en grups de treball per generar més coneixement i per generar més solidesa i tirar això endavant de forma planera. El nostre compromís és haver adoptat la guia d'alimentació saludable que ha editat l'Agència de Salut Pública de Catalunya, que ja n'hem anat adoptant d'altres prèviament. Aquesta darrera que hem fet fa molt poc que ha sortit i el compromís que tenim és fer difusió d'aquesta guia, inculcar a tots els professionals, no tan sols els que tenim a la societat, sinó a tots els pediatres, fins i tot infermeria pediàtrica, perquè adoptin les normes d'aquesta guia i així poder arribar a la ciutadania i explicar d'una forma planera, però basada en la ciència, una alimentació saludable, sostenible i segura, d'una forma entenedora i d'una forma molt més dinamitzada de com es feia fins ara.